Sabies que la menopausa és un procés natural i que no l'hem de medicar? Les dones, quan arribem a aquesta etapa de vida, la més bonica és la de l'entrega de tot el nostre amor a la comunitat. Hem estat pujant nens, hem estat dedicades a la família, a la feina. Arriba un dia en què el nostre cos canvia i ens dona l'oportunitat de volcar tot l'amor que hem abocat als fills cap a la comunitat. Això, quan ho veiem com un propòsit de vida, com ho veiem com un procés de creixement espiritual, atenua aquestes calors que se senten a l'inici de la menopausa. No tenen tanta importància, no cal medicar-les. Un ambient fresquet, deixar temporalment l'alcohol, el cafè i els estimulants ens ajudaran a transitar-ho bé. Que es poden fer més coses? I tant. El més important és l'autocura. Igual podem anar a caminar, al gimnàs o a natació, cuidar-nos una mica més, cuidar l'alimentació i tenir bones relacions. No ens quedem a casa, sortim. Les dones a la menopausa hem de sortir i hem de fer tribu. Si tenim moltes nits d'insomni, si no podem dormir i les calors són molt fortes, també es pot acompanyar aquest procés amb acupuntura. Quan es fa un equilibri energètic amb agulles d'acupuntura, aquests símptomes disminueixen i ens trobem més bé. Per tant, jo convido de fer aquest procés d'acceptació i de que m'acompanyis a més nous consells de salut.